havia dues nenes que es deien Marta i Susi. Un dia, les dues nenes van anar al bosc a buscar menjar. I aleshores la Marta es va posar malalta pel camí. La seva germana li va portar a un hospital i una infermera li va atendre. I li va portar a una habitació sense llum. Què et passa? La infermera li va dir a la Susi que sortís de l'habitació. Al cap d'una estona, la Susi va sentir una veu que era la Marta dient que l'ajudessin. Ràpidament la infermera va començar a cridar als monstres dient que matessin a la Susi. Mateu a la Susi! La Susi va escoltar que la infermera li va dir i es va amagar i va trucar al famós caçamonstres. La Susi va escoltar que anomenat Mahamadou. Mentre els monstres anaven a buscar per totes les habitacions a la Susi, aleshores un monstre va trobar a la Susi i li va agafar per el coll. Llavors, el famós caçamonstres va aparèixer amb la seva superaspiradora i va aspirar a tots els monstres. Després va agafar una pols i li va posar a la front de la Marta i de cop i volta es va ressuscitar.